Benvinguts i benvingudes a La Veu de l'IE, la ràdio de l'IE Besalú. Benvinguts, avui estem aquí fent una altra entrevista, en Mamadou. Bon dia, Mamadou. Bon dia. Bueno, em dic Mamadou, tinc 18 anys i sóc cec de naixement i també faig natació. I estic aquí perquè els alumnes de primer d'ESO, d'aquí de l'escola de Besalú, fan un projecte que es diu Different i doncs, a motiu d'aquest projecte m'han convidat a mi per fer una xerrada. Vale. Respecte a el que ens has dit, que ets cec, començarem primer amb una pregunta d'aquest tema. Veus alguna cosa o la teva discapacitat és total? Bueno, jo tinc la discapacitat de naixement, tot i que quan era petit hi veia més cara, però a mesura que he anat creixent he anat perdent vista, tot i que ara veig llums i sombres. I diuen que quan et falta un sentit desenvolupes més els altres. Tu en tens algun de més desenvolupat? Bueno, no és que en desenvolupis més un que l'altre, el que passa que el fa servir, l'aprens a fer servir més. I en el cas dels discapacitats visuals o dels cecs, fem servir més el tacte, l'olfacte i sobretot l'oïda. I com ho fas per fer servir el mòbil? Bueno, tenim un programa que se'n diu lector de pantalla, que tots els iPhones ho porten incorporats, i bueno, el que fa és tu et mous amb el dit d'un costat a l'altre i el que fa aquest lector de pantalla és llegir doncs, per on t'estàs movent tu i què estàs fent. I algú de la teva família o del teu voltant, el moment que li van explicar que tu de gran quedaries amb aquesta discapacitat, o sigui que ja la tenies, no? Però que es desenvoluparia més, com els ho van acceptar o els hi va costar? És normal al principi quan li diuen al teu pare o teu mare que el teu fill acabarà sent cec i a més ja de petit no hi veu del tot bé, doncs és difícil d'assimilar, però bueno, a mesura que vas creixent i vas veient que, doncs, que el teu nen o nena es desenvolupa com una persona com la resta de les persones, doncs, doncs ho vas acceptant i ho vas normalitzant. Ja que tu tens aquesta discapacitat, com creus que la gent hauria de tractar una persona que sigui, bueno, que tingui aquesta discapacitat? Bueno, jo crec que la gent ha d'entendre, doncs, bueno, ha de tractar-lo una persona amb respecte i tenint consciència de que evidentment és una persona que doncs, hi ha coses que no les pot fer i altres que sí, i tenint en compte això, doncs, doncs no menospreciar-la, és a dir, no intentar fer-li les coses perquè tu creus que no les pot fer, sinó esperar, o sigui, entendre que si ell necessita ajuda te la demanarà i no has de ser tu qui li has d'anar, l'has d'ajudar perquè penses que no ho podrà fer. I després, home, si tens alguna pregunta, evidentment, amb tot el respecte del món, doncs fer-li la pregunta i no preguntar-li al del costat, per, com si la persona amb discapacitat no hi fos. I llavors, ara mateix tens 18 anys, però igualment podries estar independitzat, el que abans ja has dit que no. Per tant, a l'hora d'independitzar-se, una persona amb discapacitat visual és possible? Sí, és possible. De fet, de cecs n'hi ha hagut tota la vida. L'únic que, bueno, jo crec que conec gent que ja són avis, que han tingut la seva feina, tenen nets, vull dir, s'han casat, han fet de tot i són totalment independents. Vull dir, tot això gràcies a l'ONCE, que ens proporciona les eines doncs, des de molt petits perquè aprenguem a ser independents, doncs, quan ja som grans i ja podem anar a viure sols, també ens segueixen ajudant, evidentment, però sí, ens podem independitzar tranquil·lament. I com ens has dit que estàs estudiant, què estàs estudiant ara? Bueno, jo vaig fer batxillerat, el que passa que bueno, també faig natació i la practico amb bueno, natació del rendiment, per tant, bueno, és incompatible fer natació del nivell amb el batxillerat i doncs, vaig deixar el batxillerat i vaig passar
a fer un curs d'accés al cicle superior, pues, per accedir al cicle superior d'integració social del Montsecopa, a Olot. Oh. I llavors, que tu has dit que estàs fent natació d'alt rendiment, com vas aprendre a nedar? Bueno, jo vaig inicialment vaig anar a fer un curset de natació a segon de primària i a partir d'aquí no vaig fer res més fins als 10 anys amb un casal, bueno, amb l'Esplai Garbuix, que a l'estiu anàvem a fer cursets també de natació i bueno, allà el club buscava nedadors i jo vaig ser un dels que va decidir anar-hi. Per explicar-me com s'havia de nedar, com el fet de no veure-hi fa que, doncs, si tu li has d'explicar a una persona que ha de moure el braç d'angle recte a un costat a l'altre, doncs, o sigui, la persona ho veu, mirarà com ho has fet i ell ho aplicarà, però si no ho veu és més complicat i has de, doncs, tocar a la persona que t'ho està explicant o entrar dintre l'aigua i que t'ensenyin, doncs, a fer aquest moviment dintre l'aigua. Per tant, bueno, va ser un procés lent. I encara, de fet, per molt que sigui natació del rendiment, encara segueixo aprenent, però bueno, a poc vaig anar fent-ho. I si no fessis natació, quin altre esport t'agradaria fer? Segurament tornaria a l'atletisme, bueno, ja que és un esport que ja havia fet abans, i pues, bueno, m'agradava també, però bueno, em va agradar més la natació, i pues, si no fes natació segurament tornaria a fer l'atletisme. I tu ara mateix estàs en un punt d'èxit, per dir-ho d'alguna manera. Si tu pensaves que hi arribaries amb la natació? Realment no ho pensava. Vull dir, no pensava ni si arribaria a un lloc o a un altre, perquè ja us he dit que feia atletisme. Quan jo vaig deixar l'atletisme per passar-me a la natació, pensava que... pensava que la natació aniria millor, bàsicament perquè em cansaria menys. O sigui que jo no vaig tenir la pressió de dir hòstia, jo faig natació perquè vull ser el millor del món. No ho sóc, evidentment, però sí que he arribat bastant lluny, però no m'ho pensava, he arribat més lluny del que creia i mira, al final doncs, seguim endavant. És impressionant. I canviant de tema, tens algun menjar preferit? No m'agrada tenir coses preferides, és que triar una cosa en concret no sé, a mi és molt difícil. No és el teu. No, la veritat és que no. I llavors, en el teu temps lliure, què sols fer? Bueno, és el que es deia, nosaltres... Al final som persones i intentem ser com els altres, semblants als altres el màxim possible. A mi m'agrada molt escoltar audiollibres, m'agrada molt també el futbol, escoltar-lo també. Després amb els meus amics m'agrada també, segon dia anem a prendre alguna cosa, quedem per anar al cine, o de vegades també anem de festa, vull dir, coses així. I per acabar, et farem una última pregunta, que és així com més global. Quin és el teu gran somni? Ja he dit abans que no m'agrada triar coses preferides. Somni tampoc és que tingui una cosa així en concret. Sí que tinc objectius, que no és el mateix, un somni que un objectiu. Tot i que ja vaig dir que vaig començar fent natació per cansar-me menys, sí que m'agradaria anar a unes paralimpiades i és un objectiu i per què no, doncs també és un somni. I llavors ja per acabar, perquè és una pregunta que fem a tots els que entrevistem, quina seria la teva cançó preferida? Ja l'heu posat al principi, és la d'Autopista a l'Inferno de AC/DC, que mira, no m'agrada cançons ni coses preferides, però realment haig de dir que aquesta, ho reconec, és de les que més m'agrada, perquè és una cançó que em van posar sortint de la pandèmia i vaig anar a un trofeu a Castelló de la Plana, a València, i estava molt nerviós i realment va ser una cançó que em va servir molt per relaxar-me i per poder guanyar la prova. Doncs moltes gràcies, Mamadou. Esperem tornar-te a veure. A vosaltres per convidar-me.